D'altra banda, aquest matí s'ha donat a conèixer el guanyador del sorteig que l'Associació de Comerciants d'Olot realitza a la capital de la Garrotxa. Una mà innocent ha extret la butlleta després d'un fallit intent. La persona afortunada, l'Irene Ayats, de 6 a 8 del vespre de demà divendres, podrà gastar-se el premi en compres a les botigues adherides. L'any passat vàrem fer una tirada de 30.000 butlletes que ens han faltat aquest any. Aquest any hi ha hagut molts comerços que no han tingut prou butlletes. Alguns els hi han sobrat també, però bueno, l'any que ve hem de mirar que tothom tingui suficients butlletes per poder realitzar un sorteig que sigui equiparable per tothom.